It's the wrong time, the wrong place. Though your face is charming, it's the wrong face. It's not her face, but such a charming face that it's alright. Són dos grups que a priori no tenen res a veure, excepte que la música que fem és essencialment la mateixa, no és música clàssica americana, no? La Big Band en vessant instrumental, els Humphreys en vessant vocal, no? A capella. That it's alright with me. Durant el concert hi ha diferents combinacions, és a dir, no tota l'estona estem cantant la Big Band més els Humphreys, sinó que hi ha algun moment en què els Humphreys ens lluïm, un altre que la Big Band es llueix. Després hi ha diferents combinacions, tipus els Humphreys més pianistes, Humphreys més trio quartet jazz. És a dir, hi ha diferents combinacions, de la qual la més espaterrant és la de que fem tots junts. They're not hellish, but such a tempting lips that it's alright with me. Els Humphreys ja són coneguts, The Humphreys Quartet dins el circuit de música jazz, diguéssim, fins i tot clàssic. La Big Band Jazz Maresme també és una Big Band que ja fa uns quants anys que està funcionat i a l'hora de presentar aquest espectacle conjunt ha tingut molt bona acceptació. És un espectacle que estic segur que tindrà molt de recorregut i de moment els concerts que s'han fet realment han estat espectaculars i ha tingut molt bona acollida. I que passen moltes coses en aquest concert, no és només venir a sentir un concert de jazz ortodoxa, sinó que el qui vingui doncs s'ho passarà bé perquè és molt variat, perquè passen coses diferents i és la fórmula d'entreteniment, no? L'entertainment americà, jo crec que el concepte és aquest.